I no, mira, ja ve, cal. Si us trobo. Ei! Què vas? Què busques? Què busques? Estic buscant un tresor. No, no, és aquí, avui el tresor és aquí, si el seu. Ah, sí? Sí. Ostres. Vita, el Salvador ja ens arriba. Avui parlem de geocaching i de buscar tresors. Hola, què tal? Benvinguts a una nova tertúlia d'Entre Rivals, com sempre aquí al Bartucci de Berga, com cada setmana, i avui per parlar d'una altra activitat esportiva que es realitza al Berguedà, en aquest cas el geocaching, i per parlar-ne tenim aquí el Salvador Català. Aquí saludem. Què tal, Salvador? Molt bé. A veure... D'entrada, explica'ns una mica. Què vol dir geocaching? En què consisteix el geocaching? Bueno, el geocaching consisteix en la búsqueda de tresors arreu del món. O sigui, el geocaching és un esport que es practica arreu del món i que consisteix en trobar uns tresors que altra gent ha amagat a qualsevol lloc del món. Aleshores, aquests tresors es publiquen a la web de geocaching, i quan tu obres aquesta web i estàs situat en un lloc i tens un mòbil amb GPS, immediatament et surten al mapa tots els tresors que hi ha a la teva zona i tu pots decidir quin vas a buscar. Aleshores, quan tu mires els tresors que hi ha, doncs quan cliques un, es surten les explicacions d'aquell tresor, com és, de si és gran, si és petit, si el terreny presenta dificultats, si és fàcil de trobar o és difícil, et donen les coordinades, et donen a vegades alguna pista, i amb tot això, doncs, has de ser capaç, amb un dispositiu mòbil, amb un GPS, de trobar el tresor d'aquest. El tresor consisteix en un contenidor, que pot ser molt gran o molt petit, fins i tot n'hi ha de mides d'un centímetre, doncs que està amagat en un lloc determinat i la gràcia consisteix en trobar-lo. Bé, la notícia, en tot cas, el que volem explicar avui realment és que tot aquest joc, tot el geocaching, al Berguedà actualment el que estem intentant, no, és fer, sí, uns grups, no? Exactament, de el que estem intentant és fer un grup que pugui organitzar aquestes sortides, que es constitueixi com a tal, com a grup. O sigui, dintre del geocaching hi ha gent individualment, però hi ha molta gent també en grups, no?, que fan sortides en grups. No ho hem dit, una de les grans gràcies d'aquest grup és que d'aquest esport, és que et pot practicar en família. O sigui, no té límit d'edats, això. O sigui, la gràcia que té és que hi ha esports que els practiquen els fills i els pares miren, o els practiquen els pares i els fills estan a casa, però aquest és un esport, un joc, que pot fer tota la família junta, des de l'avi fins al nen més petit. Poden sortir, home, evidentment, si un d'aquests catxers, d'aquests tresors, està al dalt de tot el Pedraforca, potser no serà tan fàcil. Però vull dir, n'hi ha moltíssims, es calcula que n'hi ha més de 2 milions repartits per tot el món. Per tant, i si miréssim ara el d'això, el lloc on ens trobem, veiem de seguida tots els que hi ha a la zona que ens trobem ara. Tots aquests verds que hi ha són tresors. Sí, mira. Però aquests tresors, és a dir, no és una cosa que quan tu arribis allà te l'endús, no? És una cosa que arribes allà, la trobes, la deixes allà i una altra ve darrere i no... O sigui, com ja hem dit, hi ha moltes menes de tresors d'aquests, més grans i més petits i tal. Els mitjans, són uns contenidors que a dintre hi ha primer una llibreteta, normalment amb un llapis, on tota la gent que el troba s'apunta el seu nom i el dia que l'ha trobat, vale? Queda registrat allà. I també en aquests contenidors hi ha petits obsequis, diguem. Poden ser pins o llapis, es procura que siguin coses del territori,
no? I aleshores el que ve i ho troba pot no agafar res d'allò, o si agafa alguna cosa té l'obligació de deixar-ne una similar. I llavors, per tant, sempre el contenidor té aquests presents per a la gent que successiva que ho troba. Però són contenidors que s'ha de procurar que siguin hermètics perquè estan a l'aire lliure. O sigui, els contenidors, els tresors aquests no poden estar enterrats mai. O sigui, sempre han d'estar en un lloc accessible. Pot ser un forat d'un arbre, pot ser dalt d'una branca, pot ser darrere un monument, pot ser molt d'això. O sigui, la gràcia d'això, la gent que li agrada molt això i que amaga tresors, hi ha gent molt enginyosa. Jo me'n recordo el més divertit que he trobat, que em va costar molt de trobar a Portugal, era un que estava en una plaça a Lisboa i en un armari elèctric d'aquests d'enllumenat, doncs, bueno, el GPS et senyalava que allà hi havia el tresor i miraves allò i dius, aquí no hi ha res. I al final era una petita xapeta, exactament del mateix color de l'armari, magnètica, enganxada allà, però que tu, vamos, costava molt d'imaginar-te allò. Yeah. Això és la gent ja que s'ho curra molt i que ho fa molt bé. Però això és el normal, és amagar-ho, sobretot com que és el camp normalment, darrere matolls, bàsicament això, amb forats d'arbre, coses d'aquestes. Però bueno, hi ha coses molt enginyoses. Ens deies que una de les coses més positives és que és un joc que es pot fer amb família, és a dir, que pot anar els pares junt amb els fills, sí, sí. Però no sé quin és el perfil de gent més habitual que busca geocachings. Bueno, jo crec que hi ha gent de tota de mena, hi ha moltes famílies, hi ha molts grups en família, però també hi ha molt de jove, de joves sols, de parelles joves, que mira que els agrada molt això i es dediquen a buscar això per tot el món. Hi ha gent que fa excursions pel món, comentava abans que uns coneguts que van anar a les Isles Feroe, específicament a buscar tresors d'aquests, i els agrada tant el tema aquest que es dediquen a buscar per tot el món. De fet, a la web aquesta, que pots trobar tota la gent que està fent això, i al costat hi ha el rànquing dels tresors que han trobat, i hi ha gent que ha trobat doncs 10.000 tresors d'aquests. Yeah. És una autèntica passada, no? Però vull dir, això ja és la gent que està molt, molt ficada en aquest tema. Però les famílies i gent normal i tal, doncs, bueno, si ho van fent, doncs, bueno, tenen alguns centenar o desenes i tal. El cas és que ara voleu fer aquests grups al Berguedà, o aquest grup de sortir al Berguedà. Això és perquè heu detectat que hi ha molta gent al Berguedà que en practica però que no s'ajunta, que va bastant per lliure i que potser es podria aprofitar, o ben bé perquè és? No, sincerament, jo no ho sé. O sigui, desconec si al Berguedà hi ha molta gent que s'hi dediqui tal, però estic segur que, bueno, segurament hi ha gent que s'hi dedica, però que en tot cas hi ha molta gent que no ho coneix i que quan ho conegui segur que els encantarà i s'aficionaran i es podran fer aquests grups i aquestes sortides i serà una cosa molt xula per tothom. Doncs aprofitem una mica, no, aquest espai per explicar a la gent que estigui interessada en conèixer o en practicar-ho en companyia què ha de fer per, diguéssim... Bueno, de moment ha de contactar amb les dues persones que estem amb aquest tema. No sé si... Sí, diguem-ho de manera. Sí. Bueno, doncs mira, es pot fer per correu electrònic, si voleu, en el meu correu sacatala@gmail.com o el telèfon mòbil també, el 657-440-409. Això, en tot cas, ens en encarregarem que arribi, no?, també al nostre públic. Per tant, a nivell de correu, a nivell de telèfon, a partir d'aquí... Sí. Bueno, a partir d'aquí ja contactarem i ja miraríem de fer una reunió inicial per constituir el grup i a partir d'aquí explicar com ho podem fer, el que cadascú pot portar al grup i, bueno, començar a organitzar sortides, que és del que es tracta. Bueno, aquí a Berga ha funcionat bastant el Pokémon GO, que al cap i a la fi... Això és veritat, com antecedent. Té alguns punts que, en certa manera, és anar a un lloc a buscar. A buscar, en aquest cas, una cosa real, en aquest cas és virtual. Aquesta és una cosa física, sí. Potser la gràcia que té és que és palpable, no? Sí, exacte.
Vale, doncs avui hem parlat de geocaching, hem entrat una mica molt per sobre en aquest joc, en aquest esport a l'aire lliure, que sembla que vol revifar o vol creixer o vol aparèixer en el Berguedà a través d'aquests grups que vol crear el Salvador Català, que és qui ens ho ha explicat aquí. Ara, Aleix, ens dediquem també a parlar una mica del resum, molt breument, del que ha passat aquest cap de setmana. D'entrada, en futbol, el Berga, que empata i manté el liderat. És un empat bo, podríem dir, no? Bé, no sé si podríem considerar que és bo, perquè no deixa de ser un empat. I ara el Ripollet està empatat a 49 punts amb el Berga. Pel que ens expliquen, va sumar el partit del Berga. Tot això va treure aquest punt que el manté líder, però ara ja es queda sense marge de maniobra una altra vegada. Vale, Sallent 1, Berga 1, A tercera catalana tenim un derbi comarcal, que era el Gironella-Vià. I era el resultat que no volíem, que van empatar un. Sí, el resultat que no volíem perquè ens va tocar pagar un sopar. Ens va tocar pagar un sopar el David Pintó i l'Eric Sant Martí, que van ser uns tertulians de la primera volta, i és això. Si empataven, pagàvem nosaltres, si guanyava un, pagava el que perdia, i així anàvem fent, no? Bueno, doncs 1-1, i el Gironella que s'allunya, bueno, que veu com el líder, el Calaf, que no falla, s'allunya una mica, i l'Avià, doncs es queda aquests 10 punts del Gironella, que sembla que també s'assegura en certa manera la segona plaça. I el Porreig, que també va empatar 0-0. Sí, aquest empat sí que potser és més positiu, perquè era contra un rival superior i bueno, està en la bona dinàmica, sobretot defensiva. 0-0 contra Viladecavalls. A quarta catalana teníem derbis, també. Els explico jo o vols explicar tu? Davant. Vale. Doncs l'Avià B, que va guanyar el Caserres per 2-1, el Berga B, que també va guanyar pel mateix resultat 2-1 al Berguedà, i la Balconada B va guanyar el 3-2 a l'Urban. I el Sant Salvador Montmajor no es va disputar, però també ha sigut el tercer derbi en aquesta setmana. Bàsquet i handbol, què? En handbol, victòria fase contra el Ripollet del Berga, que ara sí que només necessita un punt per pujar matemàticament. Un punt vol dir que si empata... Un punt vol dir que, bueno, i segurament l'objectiu serà guanyar, perquè l'objectiu és, és acabar la primera la fase com a primer d'aquest. No? I en bàsquet? I en bàsquet, nova victòria, aquest cop va costar més, no va ser fins al final, però de totes maneres segueix amb aquesta dinàmica superpositiva de 6 victòries seguides ja, i 8-9. I en futbol sala anem cap a Caserres i destaquem un bon cap de setmana pel futbol sala Caserres, que ha guanyat en els seus 3 equips. D'entrada, el masculí va guanyar 2-4 contra el Castelldefels, a la pista del Castelldefels. El femení va guanyar el derbi contra el Solsona per 6-1, el femení A, dèiem, i el femení B, que va guanyar 1-0 contra l'Alenya, i encadena 7 jornades sense perdre, i és un dels equips més en forma de la categoria. Ens falta una coseta, abans d'acabar, hem repassat els resultats, però com sempre... Regalem l'obsequi als voltants rivals. Els companys de Desmarket, que com sempre estan al peu del canó. Per anar a buscar tresors i geocaching. L'hivern serà especialment. I Pokémon també, si vols. Molt bé, moltes gràcies. Mira, el Salvador, que ja té el buf d'entre rivals, i nosaltres que ens acomiadem una setmana més, des d'aquí, des del Bartucci de Berga, avui parlant de geocaching, la setmana que ve d'alguna altra cosa. Moltes gràcies, com sempre, i ens veiem la setmana que ve. Que vagi bé. Passen així, passes per darrere, mires així, passes i quan els arribes aquí cridarem i diré...